Moment de parlar amb la policia local de la nostra... És el moment de parlar amb la policia local de la nostra ciutat. Aquí a la sintonia d'Amposta Ràdio hem repassat tot el programa de festes del Poble Nou del Delta i ara toca parlar de seguretat i trànsit amb l'inspector en cap de la policia local que ens acompanya aquí als estudis d'Amposta Ràdio, Josep Massana. Què tal? Bon dia, benvingut, inspector. Bon dia, Manel. Tenim algunes novetats, algunes relacionades amb el ple municipal que es va celebrar ahir, que han pogut escoltar en el temps de les notícies. Dos que li volíem comentar a l'inspector en cap. Es tracta d'aquesta moció que va presentar Junts per tal d'instal·lar càmeres de videovigilància. 11 demanaven per tal d'augmentar la seguretat, diguem-ho així, de lo que és la plaça del Mercat, un fet que l'alcalde d'Amposta va dir que s'estava treballant amb ell, però no amb 11 càmeres, sinó en principi amb una i altres mesures. Ens ho pot matisar i, en tot cas, com ho contempla la policia local? 12 càmeres, la moció de, volia... 12 per als 11 carrers. De que 11 carrers, 12 càmeres. Exacte. Bé, primer de tot, des de la policia local, el que valorem molt positivament és que en aquest aspecte els tres grups que actualment formen el govern d'Amposta estiguin alineats i que considerin pertinent començar a implementar sistemes de videovigilància en diverses zones de la ciutat. Dit això, els models, doncs, òbviament, cada partit polític doncs, considera de que ja el model que ell proposa és el més adequat. Nosaltres, des de la policia local, ja fa molt de temps que estem posant sobre la taula de que la plaça del Mercat, la plaça Ramon Berenguer IV, és un dels llocs més neuràlgics d'aquí la nostra ciutat i que, a més, la casuística que presenta doncs, ens obliga a prendre decisions, perquè nosaltres som conscients de que moltes tardes o fins i tot els dissabtes al matí o els diumenges al matí quan vens aquí a la plaça del Mercat doncs veus circular vehicles que no són de veïns i aleshores òbviament nosaltres considerem de que primera, és un perill per a la gent, per als propis vianants i per als clients de les terrasses i que les diferents accions a nivell de policia local que hem realitzat perquè hem interposat multitud de denúncies a vehicles que han estat estacionats aquí a la plaça de Mercat i a més que és purament per comoditat, perquè molts que venen aquí a estacionar el vehicle és per anar a comprar el pa o per anar a prendre alguna cosa en algun lloc de restauració. Aleshores, òbviament, considerem de que no és de rebut quan als carrers adjacents, com pot ser aquí el carrer Tarragona, doncs, tens llocs per estacionar. O el pàrquing soterrat. O el pàrquing soterrat, exacte. Aleshores, dit això, doncs, ja fa diversos anys que amb els regidors que hem tingut de governació hem estat treballant amb diferents alternatives i òbviament sempre des de policia local intentem racionalitzar la despesa a l'hora d'implementar les mesures. Està clar que com més càmeres de control d'accessos col·loquis, doncs més cobertura tindràs, però això tampoc no et garantirà de que els vehicles no accedeixin, perquè podrà ser de que hi hagi persones de que els hi doni igual, de que se'ls sancioni, i aleshores doncs, he parlat amb la regidoria i amb l'alcalde, doncs vam optar per intentar minimitzar al màxim el que seria una, la despesa, i l'altre, el lloc d'accés, òbviament. Si només tenim un lloc per al qual poden accedir els vehicles, tant de veïns com de serveis o serveis d'emergència, doncs, òbviament, limitaràs molt més a aquells vehicles que puguin accedir. Hi ha una pregunta que li volia fer, perquè va parlar de pilones. Sí. De pilones, clar, això, per als veïns que tenen pàrquing en aquests carrers, com es fa? En un mando a distància de veïns? No, serien pilones fixes, perquè, per exemple, aquí mateix tenim el carrer Primer de Maig que dona accés a la plaça del Mercat o al carrer Elisabets. Aleshores, òbviament, allí, des del carrer Navarra, doncs pots accedir i es tracta de col·locar una pilona per evitar que els vehicles puguin accedir directament del carrer Tarragona al que seria la plaça del Mercat. O, per exemple, però, per tant, no parlem de carrer Parlament, ni carrer Sant Miquel, ni carrer Beat Oriol? El carrer Parlament sí. Aquí la proposta que s'està treballant únicament dels carrers que m'estàs comentant seria el carrer Sant Miquel,
que es podria accedir des de l'Avinguda La Ràpita, es podria pujar fins al carrer Major i aleshores s'impediria l'accés a la plaça del Mercat girant a mà esquerra amb dues pilones i s'obligaria el vehicle a girar cap a mà dreta per després poder accedir a l'alcalde de Palau, pues, com si diguéssim, per davant de... Pel carrer Sant Josep. Exacte, del... Bueno, del carrer Palau Iker, sí. per aquí mateix, per aquí, davant dels caixers. Sí. Aquesta és una de les alternatives que s'està parlant, però més que res per no haver de limitar també el que seria l'accés pel carrer Sant Miquel. Carrer Parlament seria un dels únics en els quals es posaria una pilona o dos pilones a cara del mercat, és a dir, al capdamunt de tot del carrer, i òbviament que és un, com que és un carrer en el qual només poden accedir els veïns, doncs aquells veïns en els quals tinguin un garatge per estacionar el seu vehicle, doncs podran accedir, aparcar i podran tornar a baixar. Seria l'únic cas en el qual, si hi ha algun veí que no té aparcament, però necessités en el seu domicili per realitzar alguna acció de càrrega o descàrrega, doncs podria accedir al carrer i aleshores sí que hauria d'abandonar de recules. És l'únic carrer que tenim amb aquesta afectació. Després l'altre seria el carrer Beat Oriol, que es deixaria accedir des de l'Avinguda de la Ràpita, i un cop arribem a l'alçada del carrer Mestre Homs, doncs seria realitzar un circuit en el que es pogués pujar pel carrer Estel, Mestre Homs, i deixar aquella circulació, aquest itinerari obert. És a dir que perfecte. Carrer Estel fins a Mestre Homs es podria circular, i després el tram del carrer Estel fins a la plaça del Mercat, doncs una senyal de direcció prohibida excepte veïns. Es tractaria més o menys de que aquesta part de carrers de prioritat invertida que es pogués circular, perquè a més és una zona en la qual hi ha molta circulació de vehicles, i després limitar el que és l'accés a la plaça del Mercat amb les pilones fixes i deixar un únic accés obert amb un lector de matrícules i un semàforet, òbviament amb el llistat de matrícules de tots els veïns, persones que tenen negoci, serveis i vehicles d'emergència, que en el moment de fer la lectura de matrícula, doncs es posa el semàfor verd, i aquells vehicles que accedeixin a l'interior i que no estiguin a la llista, doncs els interposarà la corresponent denúncia. Este és un dels models. També s'està treballant amb una entrada i una sortida, és a dir, de l'entrada per aquí al carrer Alcalde Palau i la sortida pel carrer Roig i Treig, però bueno, s'haurà d'acabar de definir. Fantàstic, doncs avui hem dedicat el temps a parlar d'aquesta iniciativa de millorar la seguretat tant en vial com d'altres aspectes a la plaça de Ramon Brencor, a la plaça del Mercat. No sé si hi havia alguna altra cosa destacada de la que parlar pel que fa al trànsit i seguretat ciutadana. Bueno, i aquest és exactament el mateix model que per part de la prefectura de la policia local s'ha proposat a la regidoria i a l'alcaldia també per regular el que és l'accés de vehicles al carrer al carrer Major. Recordem de que és un carrer en el qual no es pot circular excepte veïns, i actualment està utilitzant la gran majoria de ciutadania, tot i que la policia local intenta fer pedagogia inclús amb accions de sanció, però no ens n'acabem de sortir, o també a l'accés de Poble Nou del Delta, que recordem que en Setmana Santa i des del 15 de juny al 15 de setembre està prohibit l'accés i l'estacionament a l'interior del nucli de Poble Nou del Delta, excepte a veïns i aquells vehicles autoritzats. I seria exactament el mateix model. I hem demanat el pressupost i aproximadament el que seria la instal·lació d'aquests controls d'accés estaria sobre els 7.500 euros. Bé, doncs esperem noves notícies. Ara hi ha de terminis d'instal·lació d'aquest servei. A veure si ens arriben pronte. Inspector, gràcies. Feliç jornada, bon servei. Gràcies a vosaltres. Adéu-siau.